It's a beautiful day. Front page. En aquesta edició, els Jocs han tingut un pregoner de luxe. Es tracta del periodista Pere Escobar, actualment director del programa Al Club de la Nit de Catalunya Ràdio, i que molts també recordaran per què va ser la veu del futbol a TV3. Pere Escobar, bon dia. Com estàs? Bon dia. Com és que en aquesta edició vas fer el pregó dels Jocs i com va anar? Doncs ho vaig fer perquè m'ho van demanar. Em va fer molta il·lusió ja fa molts anys que, que quan em demanen alguna cosa dels specials dic que sí perquè em fa il·lusió, perquè m'agradeu molt, perquè crec que de veritat sou especials i em, em va costar molt abans de fer-ho perquè no sabia com ho havia de fer, saps? M'ho volia escriure però no... Però si m'ho escrivia no deia el que jo pensava. Però com hi havia gent important allí també em sabia greu, saps el que vull dir, no? I al final vaig dir, saps què? els, els, els importants de veritat són els meus especials i no m'ho vaig escriure. I vaig dir el que em va donar la gana, que és el que acostumo a fer, i el que em va sortir de l'ànima i del cor. I me'n vaig anar del Born més content que jo. Vaig estar molt feliç, molt, molt content, molt, de veritat, molt. Què t'han semblat aquests llocs? Què t'ha sorprès i què t'ha agradat més? El que més m'agrada és que, que, guanyeu tots, perquè participar ja és guanyar. I jo entenc l'esport així, saps? Jo entenc que l'esport, el que guanya és el que hi participa i fa el millor que sap fer-ho, i després, si, si el resultat és bo, bé, i si no és tan bo, doncs també bé, perquè tu has fet tot el que has pogut. I, i aquesta manera d'entendre l'esport i d'entendre la vida és el que més m'agrada i m'emociona de, del que feu vosaltres i em sembla que és un èxit que vingui tantíssima gent de tants llocs, em sembla que és una meravella l'organització que feu, eh, veu revolucionar la ciutat de Barcelona a una hora molt dolenta al migdia, eh, amb l'arribada de la torja la veu aixecar, eh, veu arribar moltíssima gent i això té un mèrit brutal, i això és el mèrit vostre. El fet de ser pregoner ha canviat alguna idea teva sobre la discapacitat i l'esport? No, però em va emocionar molt. Eh, uh, no ha canviat perquè jo pensava uh, el, que, el, que, el que penso de vosaltres. I el que sí que em va fer, el que sí que em va fer és que em va fer aturar-me una mica més en, en, en tot plegat. No? I em vaig donar compte que no me n'havia donat, que la paraula special, especial, eh, uh, no sé qui, ja ho vaig dir en el dia del pregó, no sé qui l'ha trobada, no sé qui la va pensar, no sé qui la va aplicar amb aquests jocs, però és un geni, perquè sou especials. I això no m'havia passat abans, és a dir, no havia quigut amb, amb una cosa tan clara com aquesta. I el que em va passar també el dia dels jocs és que, quan vaig fer el meu pregó, eh, que em vaig saltar totes les autoritats, i perquè el vaig fer per vosaltres, no per ells, de, després... Eh, alguns pares, algunes mares, molts de vosaltres, veu venir, em veu abraçar, em veu donar un petó, em veu donar les gràcies i em veu fer sentir un, un capità general. I això és una passada, això és molt maco. Quan creus que la majoria de la gent que ha descobert els Jocs Paralímpics i els Special Olímpics? Jo crec que, que el, el, els va descobrint eh, de mica en mica i que encara queda molt per descobrir, encara queda molta feina per fer, encara heu d'explicar-ho molt bé a tota la gent, perquè hi ha molta gent que viu encara d'esquenes als Jocs Especials, als Paralímpics, eh, a una realitat que és, que és la que és i que és fantàstica. I, I la vostra feina és molt important, perquè vosaltres els hi ensenyeu, a la vostra manera, eh, com és això, com es viu això. Aquesta ja és la decena edició dels Jocs. Què creus que que ha representat per la Societat de les Espècies Olímpics han contribuït a canviar alguna cosa? De la primera edició a la desena, la quantitat de gent que s'ha aturat a mirar ha canviat molt. És molta més ara la que s'atura i mira. La que, la que posa en valor, la que dona valor a les coses que feu. És molta gent la que abans no escoltava o quan sentia la paraula especial com si no la sentís i que ara s'atura i mira. No? Molta gent. Molta gent que us escolta, que us mira, que us creu, i encara teniu molta feina per fer, perquè aquí fora hi ha molta gent que és sorda, d'acord? Però ha canviat molt. Esteu cridant molt l'atenció, i això està molt bé. Per què creus que, els, que és important que les persones amb discapacitat intel·lectual practiquin esport? Perquè crec que és important que les persones amb capacitat intel·lectual practiquin esport, perquè l'esport és per tothom no crec que sigui només eh, per l'àmbit de la gent amb capacitat intel·lectual, eh, és per tothom, perquè va bé per tothom, va bé per l'estat físic, va bé per l'estat anímic, va bé perquè et fa sentir millor, va bé perquè et fa creure en tu mateix, va bé perquè et fa superar, va bé perquè et fa sentir una persona, d'acord? Eh, lluitant, competint amb un altre, amb les teves mateixes capacitats, més o menys, i intentant guanyar i passar-t'ho bé, i, i, i activant el cos, que no és més que una màquina perfecta, però fent-lo moure. Per això va bé. Ser esportista és important. La capacitat intel·lectual, coi, clar que és important. Tu tens la teva, jo tinc la meva, però tu tens altres capacitats que jo no tinc. Discapacitats ho som tots en algun àmbit en algun àmbit, jo em poso a córrer amb tu i em fots una pallissa que bueno, arribes un quart d'hora abans que jo però tu tens més capacitat que jo per això, i això és així i això és així, i això és el que hauria d'entendre la gent d'aquí fora i de mica en mica, gràcies a vosaltres ho aniran tenent El jurament de l'atleta de les espècies olímpics diu, vull guanyar, però si no ho aconsegueixo deixeu-me ser valent en l'intent, no creus que això ha perdut una mica en en el món de l'esport? Jo parlo cada dia a la ràdio d'esport de professional. I de vegades eh, dic que jo sóc un romàntic, saps? I un nostàlgic. Perquè el que jo penso ja no es porta. Tu m'acabes de dir, eh, això ha perdut en el món de l'esport. En el món de l'esport professional, sí. S'ha perdut molt d'això. I per tant necessitem gent com vosaltres, que continua lluitant per això. Mira, jo tinc tres nens. Bé, en tinc cinc, però dos ja són grans. I els tres petits, els explico això cada dia. Ells van a jugar i a vegades perden i a vegades els hi foten deu gols. Doncs pues no passa res, Ha jugat bé, tu has passat bé, has estat bé amb el del costat, el del costat ha estat bé amb tu, eh, us heu portat bé amb l'àrbitre, eh, si li heu fet mal amb un, amb un rival, l'heu ajudat a aixecar-vos, eh, li heu donat la mà a l'entrenador, eh, Has fet tot el que podies? Doncs pues el resultat no me l'expliquis. El resultat és igual. Que guanyes! Però si guanyes ens fotrem unes patates i unes olives. I si perds però ho has fet bé, també ens fotrem les patates i les olives. Saps el que vull dir? I això és el que vosaltres defenseu. Aquesta frase em sembla meravellosa. Això ho defenseu vosaltres. En el pregó que vas fer, també vas destacar molt el paper dels pares. Per què? Perquè... Els pares són molt importants. Els pares ens ensenyen a créixer. Els pares ens ens fan una miqueta com serem. Uh, els pares ens eduquen. Eh, uh, ens expliquen uns valors i ens formen. Els vostres pares són molt importants i els vostres pares han hagut de lluitar més que els meus pares. Perquè per la vostra manera especial de ser i per la manera especial de ser d'aquesta societat que està malalta, eh, ells han hagut de lluitar perquè vosaltres poguéssiu fer esport, eh, poguéssiu treballar, eh, poguéssiu estar fent un programa de televisió, tot això ho han fet els vostres pares, han lluitat perquè vosaltres poguéssiu fer això. I els vostres pares tenen un valor extraordinari. I jo sempre dic que els pares dels esportistes eh, no són el millor de l'esport, perquè moltes vegades veig pares que critiquen o, o criden a l'àrbitre o criden al seu nen perquè corri més i això, no? I, i sempre dic que els pares en el món de l'esport em molesten. Els vostres pares no. Sense els vostres pares tota aquest, tot aquesta història no seria possible. És, és un petit miracle. I algú ha de dir que els vostres pares tenen molt valor, molt, molt valor. ¿Crees que la societat i els mitjans de comunicació presten prou atenció a les persones amb discapacitat intel·lectual? Indiscutiblement, no. Crec que els mitjans de comunicació no ho fan. Eh, gent són molt poc, que ho haurien de fer molt més, que ho haurien de fer molt més, i que la societat està canviant, gràcies a vosaltres, als vostres pares, ha canviat molt amb respecte a quan jo era petit, ha canviat molt, afortunadament, la història ara és molt més normal que és com ha de ser però encara li falta, encara li falta fer un parell de passes, encara anem una mica endarrerits i vosaltres aneu molt per davant. Amb una mica de sort us atraparem i, i, i serà tot com ha de ser però la societat ha de fer aquest esforç i els mitjans de comunicació també I, Has entrevistat mai en el teu programa algun esportista o algun equip amb Dic que ha pesat intel·lectual. Sí, senyor. Molts. Molts. Aviam, mira, els últims que van venir, ara no em vull equivocar, van ser la Cristina i el Jordi, que havien de competir en els specials d'aquest any. Uh, però la Cristina ja havia vingut un altre, un altre any. Uh, va venir un, un nano que tenia un nom, un nom especial i ara no me'n recordo, però vaig riure amb ell, que era boníssim, que jugava Faustí, a l'efecte que es deia que jugava a futbol sala i s'aixecava a les 5 del matí per anar a treballar i agafar el metre. Eh, n'han passat uns quants per aquí, n'han passat uns quants. Va venir la filla del, del Jordi Durà perquè han fet la penya blaugrana dels specials. Eh, per aquí han passat uns quants? Perquè jo crec que amb això que us estic dient. Mal aniria que us digués tot això i després no ho fes jo. No? no, per aquí han passat uns quants, clar que sí, perquè són esportistes i mereixen tot el meu respecte. Un dia vaig jugar, a futbol sala, al Palau Blaugrana, contra un equip de specials. I ara anava a dir una paraulota i no la diré. Eh, però un de vosaltres em va fotre un gol que si l'enganxo si l'enganxo no surt del palau pel mig del cap me va fotre el tio des del mig del camp i el va parir encara me'n recordo, mira que han passat anys i com valores que persones amb discapacitat intel·lectual fem això que estem fent ara de periodistes doncs ho valoro moltíssim. I abans a començar parlava amb el vostre director i em deia tenen preguntes molt difícils i, i no sé si m'ho deia mitja en conya o mitja en sèrio, però he pensat, mm, segur que seran preguntes complicades, perquè són preguntes sense maldat, i les preguntes sense maldat eh, i planes, sense res al darrere, de vegades poden ser molt complicades. Quan jo faig la meva feina, de vegades per fer una pregunta, molt simple, he de donar 30 voltes perquè la persona que tinc al costat no es senti malament, no es cregui que no sé què, m'entens? Vosaltres no, vosaltres com no teniu maldat, aneu de cara. I això eh, fa el repte fantàstic i molt divertit. Molt bé, et volem donar les gràcies per haver estat tan amable T'escoltarem a Catalunya Ràdio. Això espero que m'escoltis cada nit a Catalunya Ràdio, eh? I gràcies a vosaltres, perquè m'ho he passat molt bé. Espera't, i abans d'acabar, el dibuix, gira'm el, Bueno, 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 bueno. M'has millorat bastant. Me'l firmaràs, eh? Ah, molt bé, molt bé, molt bé. Moltes gràcies, Raül. Eh, moltes gràcies.